Avui al magazín de Ràdio Sant Feliu seguim parlant de la festa de tardor i si parlem de festa de tardor és inevitable parlar també de les festes del carrer Joan Maragall, que han esdevingut ja tot un clàssic i molt, molt esperades. Avui tenim aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu a una persona que forma part d'aquesta comissió de festes del carrer Joan Maragall. Ella és la Lina Malagarriga. Lina, molt bon dia. Bon dia. Acostumes a tenir problemes, oi, amb el cognom? Sobretot quan era petit a l'escola. Ara ja, bueno, però sí, sí, déu-n'hi-do. Costa, de Malagarriga. És fantàstic, però costa de dir. Lina, fa molt de temps que estàs involucrada en les festes del carrer Joan Maragall? Doncs sí, realment, a veure, sempre hi ha hagut un grup, una comissió, que evidentment per gent que es jubila, gent que marxa, i jo deu fer ja un més de 15 anys, sí, sí. Déu-n'hi-do. Hi som, sí, sí. Són uns quants. Sí. Tot i que les festes tenen molts més anys. Les festes tenen 45 anys, que trobo que és una edat assenyalada. Digna d'admirar. Digna d'admirar, exactament, exactament. Lina, t'han explicat, recordes com van començar? Sí, això sempre ens ho van explicar i, de fet, a vegades hem posat com informació perquè la gent conegui. És important conèixer, o sigui, no és una festa quatre que munten això perquè volen. Això va sortir l'any 1979, quan era la festa petita, quan és Sant Redim i quan és a l'octubre, perquè la festa major és a l'agost, sí. La gran, però clar, això la ha anat canviant, sí, la de Sant Llorenç, però s'ha anat desequilibrant per un fet d'assistència de gent. És estiu, la gent marxa, i llavors aquesta festa petita, aquesta gent, quatre veïns d'allà, van dir, per què no fem una sèrie d'activitats per la canalla, per fer festa, jocs tradicionals, trencalolla, carrers de sacs, i a la nit fem venir una orquestra per fer un homenatge als embalats. I així va començar, així va començar, però així va començar. Únicament pels veïns d'aquell... Clar, en aquell moment suposo que tampoc la difusió tampoc era tan gran i es feia pels veïns, sí, sí, pels veïns. Imagina't, no? Com ha canviat? Sí, ha canviat. Té l'essència, té el format. Sí. O sigui, tenim els jocs tradicionals per nens que es fan al matí i les orquestres, que també, evidentment, amb les noves tecnologies va canviant. I sí que venen grups a tocar, però també venen ja disc jockeys que posen música. Doncs ha anat canviant, però l'essència es manté. Quantes persones formen part, més o menys, de la comissió? Espera que compti, però som més de 10. Més o menys. Sí. Més de 10 persones. 15, sí. Que esteu 15. Com esteu organitzats? Per àmbit? Per àmbit, què vols dir? No sé, algú s'encarrega, per exemple, del tema econòmic, un altre... Sí, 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 evidentment hi ha uns càrrecs de dintre, hi ha un president, hi ha un tresorer, hi ha un secretari que pren nota de les actes, de les reunions que fem, i evidentment cadascú s'hi especialitza en alguna cosa, el que ha de contactar amb tot el tema de la beguda que ha d'haver-hi a la barra del bar, el que contacta amb els equips de so, el que busca els grups de música, sí... Tot això. Molt bé. I us heu anat especialitzant, suposo, al llarg dels anys. Sí, sí, sí. I, a més, molt bé. Estem com molt, molt units, molt coordinats. I és evident que aquests dies treballem molt moltíssim, perquè realment el diumenge al vespre, després de la cançó del meu avi, ja no tenim forces per res. Però, i dilluns s'ha de fer neteja, evidentment, de tot. La festa acaba, però la feina no. La festa acaba, la feina no. Però realment estàs molt cansat, però també la gaudeixes, eh? Vull dir... Són dies que no tens... I ens perdem moltes activitats que fan a Sant Feliu. No podem veure el correfoc, no podem veure moltes coses, però tens la satisfacció de que veus a la gent al carrer i la gent està molt contenta i et feliciten. L'èxit de les festes del carrer Joan Maragall és la seva programació o ha estat el boca-orella al llarg dels anys? Suposo que al principi sí que era el boca-orella, però també perquè és una programació molt extensa i per tots els públics, des de nens petits, molt petits, que poden jugar amb els jocs tradicionals i que poden venir a buscar un got de xocolata, fins al migdia, que es poden reunir colles i amics per fer un vermut, fins a la tarda, que hi ha el bingo, que és... El bingo sí que ha anat creixent molt, és un fenomen, això, que la gent ja agafa, s'agafa la taula, s'agafa les cadires... Clar, intentem dir a la gent que deixi el pas, perquè no deixa de ser un carrer, que pot passar gent que no vol jugar al bingo, i que s'ha fet molt, molt popular, i fins a la nit, que llavors pot venir jovent i no tan jovent
escoltar els grups de música que vinguin. Uh-huh. Lina, mai heu pensat que podeu morir d'èxit? És a dir, que es pot desbordar? Perquè, clar, al final estem parlant d'un carrer que és molt estret. Sí, sí, sí. Sí. I hi ha moltíssima gent que hi accedeix, sí, no?, per gaudir de les activitats. De les mesures de seguretat també es parla, no? De deixar, és el que et deia abans, de deixar un pas. A l'escenari, evidentment, és gran, però s'ha de deixar un pas perquè pugui passar gent, perquè pugui passar una cadira de rodes. I també aquest tema s'ha parlat amb l'Ajuntament. També hi ha ara, en aquests temps, que malauradament la cosa ha anat a més, i ho hem vist en altres festes d'altres localitats, doncs també ara hi ha seguretat al carrer. Sí que el carrer queda molt atapeït, però no, confiem en el civisme de la gent i en que la gent que ve ha vingut sempre, i és un tipus de gent que sí, que ve al carrer, no saben uh-huh. estar. Sí, t'entenc. Lina, explica'ns una mica, no repassarem el programa sencer, uh-huh. perquè es pot trobar... On es pot trobar, per cert? Perquè dic, es pot trobar, però a veure, on el pot trobar la gent, el programa de festes? Clar, els programes de festes l'hem repartit per moltes botigues i comerços, i sobretot uh-huh. els comerços... Ha participat pel bingo, hi ha els comerços que fan els regals, que són els que repartim pel bingo. Vull dir, hem d'agrair a tots els comerços que participen i que realment cada any són més. Els hem d'agrair molt, no faré ara la relació perquè no me'n recordo. I per tant són molts. Llavors els hem anat deixant als comerços i també hem penjat cartells als panells d'anuncis a la plaça de la Vila. O... Cartells on surt tota la programació. On surt la programació, sí. Fantàstic. De tota la programació, em deies que hi ha com algunes activitats que ja han esdevingut clàssics, no? Com aquests jocs populars, no? Sí. Per la mainada i el bingo. El bingo. Sí, el bingo és espectacular perquè comencem a les 6, llavors ja veus gent ja fent cua per agafar una taula per seure. És molt divertit perquè pots veure gent gran, àvies que venen allà a jugar, famílies senceres... El tema del cartró es juga a 1 euro, realment, a part de que sí que sempre hi ha un regal, no? Però és aquella emoció, no?, de si em tocarà o no em tocarà, i fa molta gràcia veure quan estan a punt de cantar un número i sents el ui, perquè encara no ha sortit, no? I això està molt bé. I realment el bingo ha crescut moltíssim, moltíssim. Per cert, estàs parlant, no?, de el cartró costa 1 euro, i ara em venia al cap, no?, de tots els càrrecs que dèieu, no sé si tu ets la tresorera o no, però en tot cas, com es financen les festes? En el cas del bingo, per exemple, es compta amb sí, la col·laboració, clar, de comerços? Les festes es financen amb una subvenció que rebem de l'Ajuntament, en funció de la memòria que es presenta cada any i que l'Ajuntament equilibra i reparteix els diners, i després també amb els guanys que podem fer de tenir una barra mentre hi ha totes les activitats que es fan durant el dia. A banda dels membres de la comissió, que em deies que eren una desena, aproximadament, sí, clar, heu de comptar amb molts voluntaris, no? Moltes persones voluntàries que us ajudin, o només sou els de la comissió? Ho tenim força controlat, però sí que hi ha gent que s'ofereix voluntària i segurament, potser necessitem algú que ens ajudi a la barra o a repartir els cartrons del bingo, sí, però ho tenim bastant controlat. Ara, això sí, és el que et deia abans, esgotats, però contents. Molt bé. De totes les activitats que es fan, quina és la que té més tirada? A banda del bingo. és que clar. A veure, la xocolatada és molt tradicional, és molt bonica, venen molts nens, aquesta té molta tirada, la musclada popular també... Explica'ns això de la musclada, perquè no és gaire habitual, no?, fer musclades. No, anteriorment, abans, s'havia fet una sardinada, que era, antigament, hi ha fotos, que és a la part on ara estan fent les obres de la via, o sigui, travessant el carrer sí. de Verdaguer, allà es feien sardines... I fa molt temps que es fan musclos. Aleshores, bueno, tenim unes paelles immenses de les paelles de ferro per fer l'arròs. Sí. I es fa la musclada. Llavors allà es fa com al foc, a la brasa. I això d'on va sorgir? Perquè les sardinades, per exemple, jo les trobo més típiques de pobles costaners, no? Sí, exacte.
Es feia sardinades, llavors suposo que vam veure que... Que ja sorprèn. Que ja sorprèn. Perquè el més a prop que tenim és el riu Llobregat. Sí, sí, exacte. Però... No sí. Seria el millor lloc per no pescar, seria, també ho no hem seria, de dir. No seria, però clar, crida l'atenció, no?, que sigui una musclada. Sí, jo quan... En comptes de, no sé, d'una botifarrada o... Bueno, és que la botifarrada, hi ha una usada forquilla, que és botifarra amb seques, també. Vull dir. Això ja ho teniu govern. Tenim de tot. No sé, jo des que em vaig a incorporar a la comissió ja es feien musclos, vull dir, i s'ha anat mantenint. És curiós, eh? Sí, sí, sí. Crida molt l'atenció. Té molt èxit, eh? Ja et dic. I el que no falla mai tampoc en una festa popular i tampoc a les festes del carrer Joan Maragall és la música. Això sempre ho teniu present. Sí, sí, sí. Com feu la tria de les actuacions que hi hauran? Dius que hi ha una persona, més o menys, que s'encarrega del tema, però en funció, evidentment, del cost econòmic, no? De la contractació, exactament. Però... Intenteu que hi hagi tot tipus d'estils, intenteu buscar algun com cap de cartell que cridi més l'atenció i que... No, ara no. Ara hem anat evolucionant d'una manera que ens dediquem més a mirar grups que siguin més propers. Si són de Sant Feliu o si són de localitats properes, no? Que poden fer música que realment agrada a tothom o també bueno, que agrada a un tipus de gent concreta, però que poden obrir el seu repertori perquè arribi més gent, a tothom. I enguany tenim el concert de Ruïnosa i les Estribes de Rahola. Sí. Déu-n'hi-do amb el nom, també, eh? Sí, sí. Tenim una sessió de DJ amb DJ Araloja. Sempre acabem amb un DJ que sempre fa cançons com més populars. Molt bé. Clar, les orquestres d'abans, les grans orquestres, evidentment que el cost econòmic és molt important, doncs també les versions que fan, abans no es feia un DJ, però ara sí que pot venir un DJ i posar moltes versions. Clar. M'he deixat dijous, que dijous és el dia que comença, justament hi ha el concert amb els Brotes Vintage. Ah, sí, que és un grup d'aquí de Sant Feliu, que sí que fa versions dels 60, 70 i 80. Molt bé. Molt bé, fantàstic. I el dissabte hi ha concert amb Josep Xortó, de Congo Sound Band, i també sessió de DJ, amb DJ Eclectico. Exacte. I el diumenge tampoc pot faltar mai les habaneres. Exacte. Mai falta. Sempre s'acaba amb les habaneres i el rom sempre cremat. Sempre s'acaba amb les habaneres. Quan fan la mitja part de la cantada d'habaneres és quan servim el rom cremat. Posem una taula immensa amb els gots petits de rom i amb una gerra de fang es va servint i la gent va agafant. Molt bé, molt bé. Jo tinc un dubte, Lina. La gent de Sant Feliu, com concep les festes del carrer Joan Maragall? Com una competència de la festa de tardor o com un complement? Jo crec que és com un complement, sí, sí, sí. O sigui, dintre de l'oferta d'activitats que s'ofereixen de la festa de tardor, la festa de Joan Maragall ha quedat com una activitat més, però molt completa i molt localitzada. Saps? Les activitats de Sant Feliu van variant, una es fa a la plaça 8 de març, l'altra... I, en canvi, aquí queden molt localitzades, molt concretes, però són complementàries, sí. Les has viscut totes? Aquí a Sant Feliu? Quan jo era petita no vivia aquí. Jo visc al carrer des de fa 22 anys. I 15 que fa que estàs 15, a la comissió. Sí. I no. Sí que passava, perquè potser és el que dèiem, potser perquè la difusió no era tanta, perquè no hi havia els mitjans, sí que estava molt més localitzada a nivell de carrer, no? Però no té res a veure ara, vull dir, ara és una festa oberta a tot Sant Feliu i, de fet, bé, tot Sant Feliu. De fet, suposo que us trobeu que també ve gent de fora de Sant Feliu. Sí, perquè per això llavors és el boca a orella, que dèiem, no? De que gent vine perquè allà fan una festa, jo hi vaig cada any, o jo soc d'allà i conviden amics, i sí, venen. Sí, sí. Molt bé. Doncs, Lina, esperem que siguin tot un èxit i que la pluja no faci gaire acte de presència. Això suposo que sempre ho esteu tement, no? Sí, exacte, i sempre hi ha un pla B, que parlem amb l'Ajuntament, perquè hi ha una sèrie d'activitats, la cantada de veneres o el dinar de germanor, que sempre tenim un altre lloc per si plogués molt. En aquest cas, quin seria enguany, si hi hagués algun problema? Doncs ara mateix no sé si és, a vegades sempre és la sala Ibèria que ens deixen. Ara no t'ho sabria dir ben bé.
D'acord, però sempre hi ha un pla B. Sí, sí, sempre hi ha un pla B per a unes activitats concretes, clar, hi ha algunes que s'hauran de suspendre. No, òbviament. Els concerts de la nit s'haurien de suspendre i tal. Uh-huh. Hem fet bingo amb paraigües, la gent asseguda amb paraigües, i s'ha repartit xocolata desfeta amb paraigües. Caram. Vull dir que això no hi ha problema si la gent vol estar allà. La xocolata una mica igualida. Pot ésser, però clar. Sí, sí, sí. Però jo voldria remarcar que són unes festes que volen donar importància a socialitzar a la gent. Sí que hi ha molta gent, però en els dinars i en els sopars i en els vermuts es troba gent que potser no es veuen durant tot l'any. I sobretot estic parlant de gent gran que venen al dinar o que venen al sopar i que no surten gaire. I es troben allà al carrer, assegudes a la cadira i xerrant de les seves coses. Vull dir això que... és fantàstic, eh? Només això és fantàstic. Només haver de baixar al carrer i ja tens la festa. Exacte, o pels nens que els hi venen activitats. Vull dir, els nens que viuen al carrer, imagina't que surtis i et trobis un gegant allà. Vull dir, això és fantàstic. I tots els nens que poden venir a peu i en lloc de potser estar a la plaça de la Vila, que els poden veure de lluny perquè no s'hi poden apropar, doncs potser allà al carrer els tenen al costat. Clar. Seria una mica una activitat de germanor, no?, per dir-ho d'alguna manera. Sí, sí, per això hi ha el dinar de germanor i el sopar popular. És això, o sigui, és mantenir aquesta essència que va sortir de que els veïns, de que el veïnatge no es perdi. I això és important, tot i que ha crescut moltíssim. Per cert, el carrer Joan Maragall té un altre nom, no?, històricament. El carrer de Baix. El carrer de Baix. Sí, sí, sí. Això també s'ha de recordar. Sí, sí. Anem al carrer de Baix o anem al Joan Maragall? Ah, i és molt important destacar, perquè, evidentment, Joan Maragall va escriure un poema que era La vaca cega. Llavors, si algú no el sap, tenim les samarretes que portem la comissió, tenen una vaca aquí amb unes ulleres, perquè és La vaca cega. I darrere portem un tros del poema. És un homenatge, eh? És un homenatge al carrer, exactament. Molt sí, bé. Sí, sí. Fantàstic, això és doncs important. Ja sabem el per què. I aquest any tenim mocadors amb La vaca cega. També. També. Molt bé, merchandising. Sí, sí. Total, a tope. Total. Doncs Lina Malagarriga, membre de la Comissió de Festes del carrer Joan Maragall, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquest matí. I, escolta, que vagi superbé la festa. Moltes gràcies, us esperem. Sí, home, i tant. Allà hi serem, no hi faltem mai. Gràcies. Que vagi molt bé. Bon dia.